No sé si us passa a vosaltres, però quan llegeixo còmics de superherois, m'agrada imaginar-me quin superpoder tindria jo si és que se'n pogués triar un. Vull dir, hi ha els típics com superforça, supervelocitat, volar... Perquè quin superpoder voldríeu tenir vosaltres? Jo, com no m'acabo de decidir, he buscat per Google tots els superpoders que existeixen i he flipat. A l'univers Marvel hi ha una superheroïna que es diu la Squirrel Girl, o sigui, la noia esquirol. Àgil, forta, amb visió nocturna i que és capaç de parlar amb els esquirols. What? Perquè de fet de què et serveix parlar amb els esquirols? Perquè et portin nous per berenar o per fer un pastís? Us heu fixat que aquí... en sobra pell? Vale, doncs imagineu-vos que en comptes d'aquest trosset sobrant, en sobressin 6 metres. Doncs aquest és el superpoder de Skin, un mutant que forma part de la generació X. Ell utilitza els seus 6 metres de pell sobrant per lluitar contra els seus enemics. Perquè com es pot utilitzar els metres de pell sobrant per lluitar contra els enemics? Flipareu amb el següent perquè és com... la porta màgica! Sí, es diu Dorman, i és un superheroi amb un superpoder que només poden utilitzar els altres. Com el seu nom indica, Dorman, o sigui, home, porta, es pot transformar en una porta capaç de teletransportar persones. Però, en canvi, ell no es pot moure de lloc. Pobret. Imagineu-vos-ho. Dorman, porta'm aquí, porta'm allà, Dorman, fes això! Pesats! Color Kid. És com un camaleó. És un superheroi de la galàxia dels DC Comics i el seu superpoder és canviar de color i canviar els objectes del seu voltant de color. Vindria a ser com un pintor, però sense l'escala, ni la brotxa, ni la pintura. Vindria a ser un superheroi que difícilment salvaria el món. I acabarem amb el superheroi amb el superpoder que més m'ha impactat, en Zeitgeist. Quan tenia 14 anys, el nostre amic va descobrir que quan es troba malament, quan li feia mal la panxa o es marejava, vomitava, com qualsevol persona normal. Però el seu vòmit és radioactiu i pot acabar amb qualsevol persona que té per davant. Us imagineu? Vale, no, millor no us ho imagineu. Jo, després d'haver conegut tots aquests superherois i superpoders, ja tinc molt clar com seria la Kaiwoman, la superheroïna gamer, que quan es gira la gorra i agafa el comandament del joc, és capaç de lluitar contra tots els seus enemics i derrotar-los com el monstre final. Ja tinc, que no saps contra qui estàs jugant, que jo sóc la Kaiwoman. M'encanta.